a Barcelona per aquesta benvinguda oficial. Fa 40 anys del retorn del president. Tarradellas el coneixíem com a molt de quan havia arribat aquí a Catalunya i fet l'any de jugar aquí. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! Explicar al president Tarradellas, expliquem moltes coses. Dijous a la mitjanit, a la 1, especial Tarradellas.